Doncs entrem ja. Jo volia parlar d'una cosa, però el Ramon m'ha dit que avui no tocava això, que parlàvem. No, no, que sí, que sí, que sí. Ramon no, Morell, no, bona no, tarda. No. Bona tarda, què tal? No, no, simplement. No, no, que sí, no, però vull dir, bueno, ho he d'explicar bé perquè tots els telespectadors i telespectadores que ens veguin, ai, que ens estiguin escoltant no, i veient que ho sàpiguen. No, no passa la crònica del futbol primer, com cada dia que vens? Ah, vols que faig l'altre? Ah, no sé. No, vas veure ell, Lleida, eh? No, no només no, va guanyar 3-0, sinó que els 3 gols els va fer al primer quart d'hora. Pues als 14 minuts, ni el Barça del Messi, això, eh? O sigui, al quart d'hora ja guanyava 3-0, eh? La qual cosa vol dir que si haguessin portat el mateix promig, haguessin acabat 18-0. Escolta, ja hagués estat ja un escàndol, no? Haguessin acabat 18-0. O sigui, el mateix promig de cada 15 minuts un gol... No, cada 15 minuts 3 gols. Imagina't. Cada 3 gols vol dir 18-0 a favor del Lleida. Però no va ser així. No va ser així. Però ja està bé el resultat també, no? Carai, molt bé, eh? 3-0. Bé, una vegada que ja hem fet la crònica futbolística, perquè el Ramon li agrada el futbol, i clar, i ell ho viu d'una manera doncs, molt passional, i ja està bé, no?, que també ho expliquis. Sí, ara, sí, no, fes les aclaracions pertinents. Ah, no, bueno, he entrat aquí, doncs he dit, hola, què tal, com estàs, Mariví, bones tardes, i tal, ens hem saludat, i m'ha dit, avui parlarem dels swaps. M'he quedat. Perquè clar, los swaps és una cosa super sofisticada. No, però simplement, igual és que no parlem dels mateixos llavors, no? No, sí. S, V, baixa, doble, sí. A, P, S. Ah, és això. Swaps. I... això és super sofisticat. Això deixeu... bueno, ho deixem per un altre dia, llavors. Brokers, de brokers... No, perfecte. Jo diria que això no ho hem d'explicar. Més aviat ho hauríem de condenar. Perquè, entre clar, cometes. Precisament la gent es queixa, moltes persones han sortit al carrer precisament perquè tenen unes assegurances d'aquí i això, en no? Swaps, i que tenen el sostre molt alt i el baix el tenen també molt alt, no? Sí, sí. I ara es troben que estan pagant hipoteques molt altes. Bueno, això per què? Perquè asseguren... o sigui, resulta que amb les hipoteques hi ha unes lletres petites que no s'acaben de llegir, que doncs els bancs, no?, asseguren les caigudes de l'Euríbor. Clar, o sigui, ells fan una hipoteca, els bancs fan una hipoteca, no? I fan a l'Euríbor variable més un punt i mig, punto. Per assegurar-se que aquella hipoteca no els vagi malament, els bancs, asseguren, no?, les baixades de l'Euríbor. És a dir, que si baixi l'Euríbor molt, paga l'asseguradora i el banc no surt perdent, no? Llavors, resulta que també els hi diuen, als que firmin la hipoteca, que asseguren de la mateixa manera, doncs, un Euríbor molt alt, perquè el banc no tingui que pagar. Perquè el banc, quan l'Euríbor baixa, el banc deixa de cobrar, no? Deixa de cobrar, perquè l'Euríbor baixa, deixa de cobrar. Llavors, assegura el banc aquestes baixades del tipus d'interès. I també assegura les pujades. Què vol dir? Que quan puja molt el tipus d'interès, que sigui la companyia d'assegurances la que pagui i que no sigui el client, no? És a dir, el banc diu, jo t'asseguro, amb swaps, no? Llavors, les baixades i les pujades. Les baixades, perquè jo no hi sortiré perdent, banc. Les pujades, perquè tu no hi sortigues perdent. Però això no es fa tan 50-50, com es diu. O hi ha una lletra petita que no ho fa tan 50-50. I llavors, doncs clar, les baixades sí que queden assegurades, però les pujades no queden assegurades a la mateixa intensitat, i llavors doncs, el client, el consumidor, n'hi surt perdent. Per què? Doncs bueno, aquestes assegurances juguen en el mercat de derivats, les companyies d'assegurances, no?, les que asseguren les oscil·lacions de l'Euríbor, doncs juguen en el mercat financer, no?, i compren i venen aquestes assegurances a través del que se'n diuen un mercat de derivats. Això és supercomplicat. Què vol dir un mercat de derivats? I el swap és un mercat de derivats. És un producte perdem, derivat. No? I aquí és quan ens perdem. Però a més això, no ho hauríem de condenar, entre cometes, però sí que ho hauríem de regular. Tot el que és producte de derivats és purament especulatiu. Purament especulatiu. Tot el mercat de derivats és purament especulatiu. I què és un mercat de derivats? És allà on es contracten, on es compres i vendes tot de futurs. Per exemple, què és un swap? Un swap és quan s'intercanvien dos contractes de futurs. Què vol dir això? Pues que aquells contractes, vull dir, només tindran realitat en la renda del país, en el producte del país, quan aquella mercaderia, aquell crèdit, aquella assegurança o aquell interès o aquell índex que hi ha en aquell contracte es materialitzi, perquè és futur, no existeix.
La cosa vol dir que està lliure d'impostos, que està lliure de regulació i que està lliure de tot. I aquí és on pequem. Clar, i aquí és on pequem. I això està supersofisticat. Clar, sotmetre i condicionar una hipoteca amb aquestes assegurances que després se converteixen en swaps i juguen amb un mercat de derivats, doncs clar, és arriesgat, és un risc que no es té per què córrer. Una hipoteca hauria de ser molt més fixa. El que passa que, clar, que durant l'època que l'Euríbor va tocar un sostre molt alt, que ja estava, si no recordo malament, al 6 o així, clar, sí. La gent suposa que anava a dir... Bueno, però fixa-t'hi que hi pot haver contractes en el mercat de derivats, en aquest mercat de derivats, hi pot haver contractes sobre el tipus d'interès de l'Euríbor. O sigui, és com una jugada especulativa, com un casino. Uh-huh. O sigui, jo jugo a que l'Euríbor pujarà 2 punts. I faig un contracte, doncs, de l'Euríbor a 2 punts. Vull dir, no sé, és igual. Deixem. Això és una sofisticació que, a més, no comporta riquesa. Vull dir, no comporta riquesa, comporta risc per coses que no haurien de comportar. I mal de caps. A més, que no vam tindre el risc ja de les subprimes. A on mos ha portat aquest risc de les subprimes, no? A on mos ha portat? Pues mos ha portat a això, no? A la crisi actual, no? Clar, llavors, resulta que els bancs que tenien uns actius, unes hipoteques, no?, que no es podien cobrar, perquè s'havien fet, doncs, en una època expansiva, no?, s'havien fet a persones que no tenien treball, que no tenien renda, que no tenien ingressos i que sabien que no les pagarien aquella hipoteca, que la motivació que a més no la pagarien. Però què passa? Què feien els bancs? Per què feien hipoteca amb unes persones que sabien que no pagarien la hipoteca? Doncs el banc de... és igual si no la paguen. Com que el preu dels pisos puja tant, doncs jo li prendré el pis i ja està, i haurem de la hipoteca. Ah, però quan va fer pap els preus i quan van veure que les hipoteques baixaven i el valor dels pisos baixava, resulta que els bancs se van trobar amb unes hipoteques que no valien absolutament res. O que havien fet una hipoteca per un valor de 110% del valor del pis i ara el pis havia baixat amb un 50%. Què van fer? Van convertir aquelles hipoteques incobrables en títols de renda fixa. En títols, és a dir, no en accions, que són títols capital, sinó en obligacions. Perquè ens entenguem, en títols de renda fixa és com si l'Estat emetigués allò que anuncia per la tele. Letres del Tesoro, público, compren, tipo d'interès 6% a 10 anys, doncs el mateix, agafen, no, els bancs i converteixen aquelles hipoteques que no es podien cobrar en títols, emeteixen títols. Quina era la garantia del títol? La hipoteca. Però clar, no se sabia que aquella hipoteca valia zero. I aquells títols no tenien res al darrere, no? Per això en deien, doncs, actius intoxicats, actius tòxics, i en van ficar al món ple, no? Per tant, això dels swaps igual, i els bancs no haurien d'assegurar amb aquest risc, doncs, les pujades o baixades del tipus d'interès. No, no, clar, és que quan s'assegura comença a entrar un joc d'interessos terrible, no? Tu em pots dir, teòricament, tu vas i subscriveixes una hipoteca en un banc. Tipus variable. No? Què vol dir això? Doncs l'Euríbor, poso per cas, més un punt mig. Vale, un punt i mig. Ara l'Euríbor està a l'1,12, tornat a baixar molt. L'1,12, un punt i mig, doncs 1,62. Ai, 2,62. Número redons, fiquem el 3%. Molt bé. Jo faig una hipoteca al 3% variable. Molt bé. Què passa? Doncs bueno, què em diu el banc? Miri, encara ho farem millor. Perquè les oscil·lacions de l'Euríbor, tant amunt com avall, no li perjudiquen ni a vostè ni a mi. Si baixa l'Euríbor, me perjudica a mi, banc, si puja l'Euríbor, li perjudica a vostè. Perquè no perjudiqui les pujades o les baixades de l'Euríbor, doncs fareu una assegurança. Una companyia d'assegurances pagarà, doncs, el que pugui baixar a partir d'un nivell o el que pugui pujar a partir d'un nivell l'Euríbor, i ja està. I clar, com que la companyia d'assegurances, si pujo o baixo l'Euríbor, no hi vol perdre quartos, tampoc, què fa? Negocie.